Cànoves i Samalús ja compta amb una quinzena d'establiments entre botigues i restaurants, que a partir d'aquest mes de juny podran publicar les seves ofertes al web del municipi. Es podrà fer a través d'un nou bàner ubicat a la pàgina principal. Amb un sol clic damunt la imatge, s'obre l'enllaç a l'espai on les empreses han pogut publicar les promocions de forma gratuïta. Doncs s'ha creat un bàner de comerç perquè tots els establiments del municipi puguin oferir els seus serveis, que tots els establiments puguin doncs, posar els seus serveis i la gent del municipi i de fora en puguin gaudir. Fins ara, el web ja comptava amb una secció on s'informava de les dades principals dels comerços, però com bé asseguren els propis establiments del municipi, a través d'aquest nou espai es donaran a conèixer els seus serveis. Sí. Em sembla perfecte i genial. Tot el que sigui donar-nos a conèixer a la gent del poble i tothom que miri la pàgina web. Em sembla molt bé, perfecte. Fomentem el comerç local. Llavors, tot això, el boca a boca i el fet de poder posar ofertes i promocions a la web, doncs és de conya. Tot això és de conya. Sempre està de més. Vaja, penso jo, no sé. Des de la regidoria asseguren que el principal objectiu és anar buscant noves mesures per fomentar els comerços del municipi.